¿Quiere usted declarar en castellano o en catalán? En catalán. De acuerdo. Pues como yo no entiendo el catalán, se suspende la presente y volverá usted con el correspondiente intérprete. Por cierto, ¿quiere declarar en castellano o en catalán? En catalán. Bien, pues entonces como yo no entiendo el catalán, se suspende la presente declaración, será usted llamada otro día con el correspondiente intérprete. Mire, yo no entiendo el catalán, si usted lo está hablando así, si quiere usted declarar en castellano, podremos hacer hoy la declaración, si no tendré que suspender y nombrar intérprete. ¿Qué quiere hacer usted? Val. A fora he signat un paper en el qual posa que... Perdone, no lo entiendo. D'acord. A fora m'han fet signar un Perdone, paper no lo entiendo en catalán. en el qual posa que Perdone, es mire, posarà no entiendo, un intèrpret no entiendo. justament Perdone per usted, poder... por favor, puede guardar silencio. Vale. Si quiere dirigirse a mí, puede hacerlo en castellano. No entiendo el catalán, ¿de acuerdo? Parece ser que no quiere hablar en castellano, por lo tanto, bueno, parece ser que no está hablando en castellano, se suspende la presente declaración y se citará otro día con el intérprete de catalán. Com hem sentit, el jutge respon que no entén. El català i el que fa és designar un intèrpret perquè els 7 investigats tornin a declarar al cap d'un temps i que hi hagi algú que pugui traduir del català al castellà. Davant d'això, el que us podem avançar a la planta baixa és que la defensa d'aquests investigats ha presentat una queixa al Consell General del Poder Judicial denunciant vulneració de drets lingüístics. Esclar, perquè què diu la llei sobre el dret d'aquests investigats i de tots a poder-se expressar en català? Doncs, si et sembla, ho mirem perquè hi ha diverses lleis i normatives que recullen això que tu preguntaves, de que fins a quin punt es pot parlar sempre o no en català en un jutjat. Per exemple, l'Estatut de Catalunya diu que els jutges han d'acreditar coneixement del català i que qualsevol persona que vagi a un jutjat com a investigat, com a testimoni, etc., té dret a parlar en català, sempre estem parlant de jutges de Catalunya, òbviament, i a fer-ho, i això és important, sense que hi hagi dilacions indegudes. Hi ha una altra llei, que és l'orgànica del Poder Judicial, que també reconeix el dret a parlar en català als jutjats per part de qualsevol ciutadà. La llei d'enjudiciament criminal també reconeix aquest dret, i atenció, perquè també reconeix la possibilitat de designar un intèrpret. El que és curiós és que en la majoria dels casos està previst que aquesta designació d'un intèrpret sigui quan un testimoni o un investigat no entén la llengua que parla el jutge i no al revés. I aquí arribem també a una de les coses que és el quid de la qüestió, és que en la carrera judicial, segons la normativa estatal, el català és un mèrit i no un requisit per ser jutge a Catalunya. És a dir, no és una obligació, sinó un reconeixement extra. I encara podem afegir... O sigui, això últim és el que al final acaba invalidant una mica tota la resta que hem dit fins ara. I encara podem afegir un últim punt, perquè nosaltres, quan hem parlat amb el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya sobre aquest cas en concret, ens han recordat que en els darrers anys la sala del govern de l'Alt Tribunal de Catalunya en diverses ocasions i reiteradament s'ha pronunciat per protegir els drets lingüístics dels ciutadans de Catalunya.